Un any més, el nucli de Mas Flacià de Vidreres celebra la seva festa amb música i el tradicional ball del fanalet. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, el nucli de Mas Flacià de Vidreres ha celebrat la seva festa, un esdeveniment que porta més de 30 anys celebrant-se. L'Associació de Festes de Mas Flacià ha organitzat un any més el sopar de germanor, on els veïns i veïnes de l'organització han portat els seus propis plats i han compartit una bona estona a la fresca. La cosa és que es va començar amb un, bar, amb un sopar de veïns, simplement. I el que feien era que cadascú es portava a la seva taula, el seu menjar, i no feien ni concert en el principi. Era com només fer un sopar d'estiu al carrer, que s'estava superbé, i bueno, disfrutar de la fresca. Llavors, amb el temps, es va anar popularitzant i a poc es va anar com professionalitzant una mica i demanant una mica de voluntat a tots els comerços i venent números, hem aconseguit poder portar grups de diversos grups que toquin i ambientin a la nit. Llavors també ara tenim un servei de lavabos i hem pogut així cobrir algunes necessitats que aquesta festa ho demanava. Doncs la tradició del ball del fanalet va començar ja fa anys i el que era vendre senzillament com un paper, una floreta de paper, a dintre hi havia una espalmeta i hi ha un ball tipus un vals, tipus Ai Maria o algun tipus vals d'aquests catalans de sempre, on tothom balla i fa el vals amb el fanalet. Llavors és molt bonic, és un moment emotiu, és com un dels moments culminants de la festa perquè es junten grans, es junten petits i és un moment pues, de família i de barri i de germanor. Enguany la celebració també ha comptat amb l'actuació del cantautor Ernest Bertran. Bertran interpreta cançons creades per ell mateix i d'altres cantautors catalans com Pi de la Serra, Llach o Serrat. Després del concert s'ha celebrat el tradicional ball del fanalet. L'associació de festes s'encarrega de vendre fanalets durant les hores prèvies i recullen diners que ajuden a sufragar la despesa econòmica d'aquesta festa. La celebració va acabar amb el sorteig de les paneres entre tots els assistents i l'actuació d'un grup de rock. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.